Aquesta nit arrenquem amb una nova imatge que representa la il·lusió i l'entusiasme en què la nova Ràdio Televisió Valenciana i el seu equip humà han decidit arribar a tots els racons d'aquesta comunitat. Ho tenim molt clar. Volem que la nova programació siga servei públic, de qualitat, en valencià, pròxima i plural. Així cabem tots els valencians. Tot en nou. Canvien les coses, canvien les circumstàncies, però tot això continuarem fent-ho des d'ací dins, des d'este edifici construït fa un quart de segle per a donar-los un servici públic essencial. Des d'esta nit, des d'ara mateix, canvien els escenaris, canvien els decorats, canvia la imatge, però no la nostra intenció, contar-los la vida amb rigor i amb pluralitat. Allà dins ja ha començat la transformació. Sé que ens estimem més enllà dels plats que hem trencat. Sé que ens recolzem fins i tot quan perdem el cap. Que hi ha llum a la fi de cada túnel, que la renúncia no entra als nostres plans, que sense dolor mai no hi ha guany, que això sona estrany. No ho ha de dir una sentència, la llei de jurisdicció social preveu la incorporació de tots els treballadors al seu lloc de treball en les mateixes condicions en què es trobaven en el moment de la seva eixida de l'empresa. ¡Que abra la puerta! ¡Que abra la puerta! ¡Que abra la puerta! ¡Que abra la puerta! Que vamos a proceder al cierre con el acuerdo que se produzca en las Cortes de Radio Televisión Valenciana porque no tenemos 40 millones de euros para poder satisfacer la readmisión de esos 1.000 trabajadores. Això, companys, no és Grècia. No pot ser Grècia. No pot. I si és Grècia, volem que siga la Grècia de la democràcia, de les llibertats, de la llibertat informativa, de la llibertat de comunicació, de la llibertat d'expressió. Esta és l'herència grega que volem tindre els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Anem a continuar així, anem a fer una programació el més normal possible, donant-li la rellevància que té aquesta notícia, que la té, perquè la té per a nosaltres i per a tots, però anem a fer una informació normal i anem a treballar en normalitat per a ciutadans, fent la programació normal, perquè la sensació de normalitat és demostrar que este país és normal. Instem l'administració autonòmica i molt especialment al soci únic de RTBB Sau, el Consell de la Generalitat Valenciana, a garantir l'execució de la sentència del TSJ sobre la nul·litat de l'ERO i la readmissió dels treballadors acomiadats, com també a garantir la prestació a la ciutadania del servei públic de Radiotelevisió Valenciana en els termes contemplats a l'Estatut d'Autonomia i subscrits al contracte programa vigent. Els treballadors de Radiotelevisió Valenciana el primer que volen dir és que la nostra voluntat és treballar i continuar les emissions amb total normalitat, amb independència de la decisió unilateral del govern valencià de tancar la ràdio i televisió públiques dels valencians. Nosaltres, els treballadors, no serem els que tanquem esta empresa. Volem mostrar el nostre rebuig a la decisió unilateral del govern valencià de tancar la ràdio i televisió públiques dels valencians, un mitjà que durant 24 anys de servici ha treballat en la vertebració del nostre territori i en la difusió de la nostra història, la nostra cultura i la nostra llengua. Anem a passar a la votació. Comença la votació. Hem seguit en directe al ple de les Corts la votació de la proposició de llei del Grup Popular que autoritza l'extinció, dissolució i liquidació de la radiotelevisió dels valencians. La votació ha quedat de la següent manera: 49 vots a favor, 42 vots en contra, 0 abstencions i 1 vot nul, d'un total de 92 diputats que han votat. Per tant,
queda aprovada la norma que permet al Consell tancar la televisió i ràdio públiques valencianes i que entrarà en vigor demà. Señor, se suspèn la sessió. Milers de persones es manifestaren dissabte a València, Alacant i Castelló contra el tancament de Radiotelevisió Valenciana. Que hem trencat. Sé que ens recolzem fins i tot quan perdem. La policia autonòmica, el camp de la policia autonòmica està avançant per el corredor en companyia del tècnic que ha de desconnectar Canal 9. Tot el corredor està ple de treballadors de Canal 9 que, com podeu sentir, estan cridant no teniu vergonya, no teniu vergonya. Estan accedint al control central, ja han entrat, acaben d'entrar al control central i suposem que el que li costa al tècnic desconnectar. Sí, apagar el modulador, no? Hi ha un ambient molt patètic, molta gent plorant, abraçada. Molta tensió, entenc que s'està vivint en aquests moments a les instal·lacions de Canal 9. Penseu que hem estat 12 hores aquí i 12 hores que tota la gent de Canal 9 ha estat esperant d'aquest moment, des d'ahir, des que van dir que tancaven. Primer era a les 12 van tancar la ràdio autonòmica, després a les 4 de la matinada van dir que anaven a tancar. El tècnic ha estat tota la nit intentant-ho, els treballadors ho han impedit i ara finalment estan dient, la policia està dient-nos que anem retrocedint i que anem reculant i que se n'anem cap a fora. Ha agafat a nosaltres el president del comitè d'empresa, Vicent, suposa que és un moment tremendo, no? Per a nosaltres és un moment duríssim el que estem vivint en aquests moments, però també demostra la realitat que està vivint este país, esta terra, que hagin d'utilitzar la policia per a desallotjar treballadors honrats que només volien fer la seva feina i permetre que un servei públic que en 1984 van votar per unanimitat tots els diputats, en una majoria exigua en un partit plagat de corruptes, avui opten per carregar-se un servei públic i fonamental per a tots els valencians. Hi ha una gran frustració, però nosaltres continuarem emetent fins que, com vam dir, siguin ells els que tallen l'emissió. Els treballadors no la tallarem. Imatges també a l'hora del que està passant en el control, on es procedirà, com dèiem, a apagar aquest modulador, que és el que fa que s'enviï el senyal i que després tots plegats puguem veure la televisió, el Canal 9 en aquest cas, que d'aquí un moment a l'altre, i això ja és imminent, doncs quedarà en negres. És una qüestió molt personal, però vostè ha de dir que jo vaig estar als principis de Canal 9. Jo treballava en la ràdio autonòmica. Quan van començar les emissions, jo era lingüista en la ràdio i fins i tot vaig estar en la preparació de la ràdio i la televisió autonòmica. Per tant, això també ho visc d'una manera molt personal. S'acaba d'apagar l'emissió. Ara mateix acaba d'apagar l'emissió i, com hem anunciat, desgraciadament, doncs, aquest negre que estan veient i s'està escoltant l'aplaudiment de fons dels companys, dels professionals de Canal 9, que han estat donant la cara. Ara sí que ja s'ha apagat absolutament, tampoc no tenim accés a poder veure el control de Canal 9, on dèiem s'ha fet efectiu l'apagada d'aquest modulador que permetia el senyal. Tota la gent està alçant-se de les cadires i pacíficament abandonarem les instal·lacions, els estudis de Canal 9. Tot el món ho està fent, amb silenci ja, perquè les cares són un poc de desesperació i de tristesa i de veure que és el final del final. Més enllà dels plats que hem trencat. Ens recolzem fins i tot quan perdem. Que hi ha llum a la fi de cada túnel. Que la renúncia no entra als nostres plans, que sense dolor